Benvinguts a la Fundació Josep Pla. No sé si tots havíeu estat aquí alguna vegada o no, si coneixíeu l'espai. En tot cas, explicar-vos que la Fundació Josep Pla és un centre de patrimoni literari que té les portes obertes tal com està ara, diguéssim, des de l'any 2000, per tant, ara ja fa 15 anys que hi som i que hi treballem. Abans del 2000 va tenir una sèrie de vicissituds i història una mica llarga per acabar-se consolidant, i d'ençà del moment d'aquest any 2000 doncs, tenim la seu doncs, definitiva, que es pot visitar una exposició permanent i de tant en tant alguna temporal a les sales del segon pis de la Casa Natal, no sé si us heu adonat en el moment d'arribar, que això són dues cases, hi ha la Casa Natal de l'escriptor i la Casa del Costat, tot plegat doncs, perquè l'escriptor va néixer en aquesta casa, però els pares hi estaven de lloguer en el moment en què es van casar, i es construïa la sala de casa familiar, que és el carrer regional, on actualment hi ha el restaurant Pai Rei. Bé, en tot cas, amb la jornada que tenim avui prevista no podreu visitar l'exposició ni conèixer l'espai de la biblioteca ni tot això, i per això que us hem posat una entrada gratuïta en aquest pilonet de publicitat que us hem posat a les cadires, perquè si voleu venir aquesta tarda o qualsevol altre dia doncs podeu entrar i fer la visita que avui no tindreu temps de fer, d'acord? Per començar la sessió d'avui, després dels dos dies que hem treballat, primer el dilluns a Girona i ahir a Peralada, tindrem la conferència d'en Xavier Portadelles. En Xavier Portadelles, alguns de vosaltres el coneixeu perquè és amic i col·lega, i us he de dir doncs, que és de la Bisbal, que treballa a l'IES de Celrà, i que ha estat molts anys coordinador i director de diverses revistes de cultura general i literàries de les comarques de Girona. Per exemple, va ser director de la revista Gavarres durant 9 anys, ha estat col·laborador de la revista de Girona durant 15 anys i actualment des de fa 5 n'és el director. I a més doncs, té entre mans un projecte que és el que l'interessa més i l'engresca més, que és l'editorial d'Edicions Sivillà, que fa 5 anys que va arrencar i que és una editorial petita i independent, com totes les petites independents, doncs, allà on segurament hi poses tota l'energia i que serveix doncs, per anar-se sostenint com un món, no m'imagino? Bé, en tot cas podeu veure que tota la seva feina doncs gira a l'entorn de la literatura, i el que avui ens ve a explicar és un treball concret, una col·laboració puntual que va fer l'any 2003 amb l'Atlas Literari de les Terres de Girona. Recordeu que l'Anna Parera ens en parlava. L'Atlas és un projecte de la Diputació, i en l'any 2003, quan encara no parlàvem de patrimoni literari, penseu que Espais Escrits va néixer el 2005, això és un projecte del 2003, l'any 2003 es va proposar de fer un atles que en aquell moment doncs, la tecnologia era la que era, i per tant vam fer dos llibres, les comarques de Girona. Ell ens parlarà de la seva contribució en el Baix Empordà. De fet, a l'Atlas, no sé si m'equivoco, però no hi ha només autors patrimonials, sinó que hi ha autors vius, diguem-ne també. Per tant, no és ben bé un element de només de patrimoni literari, però sí que ens va semblar que per Fugell de patrimoni literari valia la pena doncs, explicar una experiència com la que va fer ell, perquè va ser el moment doncs, en què el tema aquest de relacionar la literatura la geografia i la literatura doncs, era incipient i va ser un primer plantejament. Com us deia, estem parlant del 2003, ha passat molt de temps, el llibre, ara més a més els llibres tenen un web que ahir l'Anna ens volia ensenyar, però que la tecnologia per a l'Anna no va acabar de
i llavors ell ens explicarà d'aquest projecte a la part de la gent popular. D'acord? Doncs vinga, endavant. Doncs moltes gràcies, Anna, i moltes gràcies a vosaltres per haver vingut, per haver vingut, per tenir valor de venir després de conèixer. En fi, perquè escolta, jo treballo per mi gent d'aquí, jo veig que és el que ho he treballat. Doncs molt bé, moltes gràcies per parlar. Fons Millores, això segur que ho sabeu, si treballeu en el civil com jo, fa uns dies es va fer públic que l'últim dels manifestos que molts intel·lectuals, professors, escriptors, han signat a favor de l'ensenyament de la literatura al batxillerat. No? Jo no ho vaig signar, perquè vaig pensar que és això, un altre manifest. Després, al cap d'uns dies, vaig veure que allò anava de debò. És un enèsim manifest més per provar que les assignatures tenen continguts, no es continuïn tenint importància a l'ensenyament mitjà, per això ho sabeu, segur que també com jo. Desgraciadament no és aquesta degradació que hi ha hagut en aquests últims anys, no és només el cas de la literatura, sinó de moltes altres, assignatures. Llavors, jo avui no estic gaire optimista. Jo penso que això, malauradament, cada vegada anirà més així. Va haver un temps que la literatura era important. Potser no tant perquè interessessin els llibres, sinó perquè es veien com una eina d'unificació política o territorial. Això passava abans. Jo diria que va passar en el segle XIX, va continuar durant el segle XX, però la segona meitat del segle XX, doncs, com sabeu per vosaltres, segur que la literatura va ser substituïda pel cinema. En el segle XXI, amb el permís de l'escola pel món digital, però el fet és que els llibres continuen existint. Llavors, jo quan em preparava, i continuaran existint, això sí que n'estic convençut, i vaja, la nostra experiència, per exemple, com a editorial, és que a la gent li continua interessant els llibres, i contra el que es diu, els llibres digitals interessen molt poc. Els llibres digitals interessen molt poc. I els que diuen que a nosaltres no ens en demana mai ningú. I tant de bo ens en demanessin, perquè ens estalviaríem moltes despeses d'impressió i de distribució. La gent no en demana. La gent que ens agraden els llibres ens continuen interessant els llibres. És a dir, encara que digui que no ho veig gaire clar, sí que estic convençut que els llibres no desapareixeran. Però el que també estic convençut és que la importància que podia arribar, que ens semblava que podia tenir la literatura abans, doncs no ha perdut pes específic, ben citat. Llavors, jo crec que es preparava aquesta xerrada. Vaig trobar un article que havia fet en Jordi Castellanos, justament sobre l'Atlas Literari. Alguns de vosaltres vau tenir Jordi Castellanos de professor, jo també. Aquesta crítica, que a més és penjada a internet, naturalment en Jordi Castellanos fa de Jordi Castellanos, i a més molt i molt crític, i jo crec que amb tota la raó del món, doncs no deixa aquestes taules molt bé. És a dir, ens acaba salvant, ens acaba perdonant, però diu coses que té tota la raó del món, no? I a mi em sembla que cada persona que hi ha col·laborat doncs, ha anat una mica pel seu compte, cosa que és veritat. En alguns casos hi ha una voluntat més aviat geogràfica, en uns altres més aviat literària. No hi ha gaire anàlisi crítica. La veritat és molt públic. Massa sovint no es té en compte la qualitat literària, etcètera, etcètera. Tot això té raó. Té una part de raó. Jo també he de dir que com vaig dir, quan jo dic, quan van decidir Jordi Arroyo de la Criança de Vilanova, doncs em van proposar fer la part de la Baix Empordà de l'Atlas Literari de les Comarques Gironines,
anant a totes les biblioteques de la Gironella, o de Girona, buscant llibres, buscant informació. Vaig trobar la meva cel·lular. La primera cosa que em va sorprendre en aquell temps és que no hi hagués una biblioteca comarcal. Continua sense ser. Continua sense ser. I si ara s'ha de fer el tema, preferíssim que no. I continua sense ser. Llavors, jo us podria explicar si quan teniu anècdotes de coses, de llibres, llibres que a mi em semblava que tenien molt i molt de valor, que els trobava descol·locats en un lloc més inversemblant possible, més inversemblant que poguessis imaginar, no? Per exemple, encara hi havia la Fundació Pla, i me'n recordo que la primera edició del Josefat, doncs, ho tenia la biblioteca de Palafrugell, ara no sé si una o dues biblioteques en darrere de l'actual, el tenien allà mig, entremig d'altres llibres de publicació local, aquest que va participar, o sigui, en Prudenci Bertranam, Josefat va guanyar el premi a la Festa de la Vallès, de Palafrugell, com deia, de qualsevol manera, en la bibliotecària és igual, no? Però m'ha dit que posa un professor de presentar, eh? I estem parlant d'altres... Justament el primer any que se treballava en un institut i llavors encara estava fent cinquè. Em vaig esperar tant que vaig fer amb un Jordi Castellans, li vaig dir si volia venir aquí i vam fer una conferència sobre la Prudenci Bertranam, la Palafrugell, això era el primer any en l'institut, quan ara tenies més les coses, per veure si reivindicava el món. En tot cas, jo estava convençut que l'Atlas Literari serviria d'altres coses perquè era la necessitat d'una que hi hagués una biblioteca comarcal, de la mateixa manera que hi ha biblioteques provincials i que hi ha biblioteques catalanes, no? Per exemple. Això no ha estat així. Sí que és veritat que l'Atlas Literari no ha sigut un fracàs. Forma part de... O sigui, coincideix molt amb la voluntat de la Diputació de Girona. La Diputació de Girona vol dir les comarques gironines i com que tenen la voluntat d'arribar a tot arreu de les comarques gironines, doncs l'Atlas els hi anava la mà de bé, no només per donar-lo a conèixer, no només com a producte seu, sinó que, a més a més, el que ha fet de model, per exemple, per fer l'Atlas Gironina, el que ha fet en Joan Sala, jo ho tinc a casa, però l'Atlas Artístic de les Comarques Gironines, de la pintura, no sé si l'ha dit. Sí, sí. Està molt bé, té un format tan poc manejat com aquest, suposo que aprenent el que van de l'experiència de l'Atlas de les Comarques Gironines, doncs ho van entregar amb una sola persona, cosa que ha permès que estigui més unificat i possiblement més coherent, i segurament algunes de les crítiques que fa en Jordi Café i en Jordi Castellanos en el seu article, en aquesta crítica, doncs segurament ara més mal. Però un cop dit això, sí que us diré que, hòstia, jo feia molt de temps que no llegia l'Atlas Literari, feia molt de temps que no llegia això mateix que em quedaria bé, vull dir, però feia molt de temps que no llegia això mateix que jo vaig escriure, i aquests dies, mentre ho llegia, pensava, i quantes coses que saps i no te'n recordaves, i quantes coses que vas fer i no te'n recordaves. Llavors, segur que jo no era conscient, suposo que els altres autors, hi viu l'autor per comarca, no? Excepte els gironès, que ho vam fer a la Maria Joan León i a Mercè Jordi Aragó. Suposo que els altres autors tampoc no en devien ser, no en devien ser conscients d'això, però, a veure, el que nosaltres estàvem fent era continuar una línia que havia començat en el segle XIX. La Maria Àngela i en Mercè Jordi Aragó, quan ens vam parlar, ens vam presentar unes fotocòpies d'un volum que es diu The Atlas of Literature, de Malcolm Bradbury. Jo aquest Atlas no l'he vist mai sencer. Jo no sé si la Maria Àngela i la senyora Pierre l'han vist, jo no l'he vist mai. Suposo que en Xatai, per exemple, que en aquell temps em sembla que treballava aquí per la Fugell, i que és el que ha fet el Pla de l'Estat, tampoc. En Jordi Pla segur que tampoc. Vull dir, queda molt bé dir que el model va ser el de Atlas of Literature,
està mal comprat, ho dic, però la veritat és que, tal com diu justament en castellanos en aquest seu... en aquest seu article, doncs la veritat és que això ve de molt més lluny. En castellanos diu, la integració del territori i literatura ha estat una peça bàsica en la construcció de les literatures nacionals. Es tractava de fer que cada tros de territori tingués el seu escriptor que literaturitzés l'especificitat local, perquè aquesta era la manera d'integrar la diferència en un conjunt cultural únic, representat per la llengua i la literatura. És a dir, es tracta de buscar fins als últims racons d'un territori escriptors que parlin d'aquest territori. I però no, que això és una paradoxa, però no per valorar l'especificitat i la diferència, sinó per remarcar la unitat d'un territori i d'una comunitat lingüística. Aleshores, el que segur que el Mariàngel Vilallonga i l'Aragó, i segur que, per exemple, el Jordi Pla, perquè la majoria dels que van fer això eren professors d'institut, excepte la Mita, i el pobre d'això, el que era arxiver amb uns homes de la Cerdanya, doncs tots els homes eren professors d'institut. El que es tractava doncs, era d'això, no? De buscar la diferència, però buscar la unitat. Tot segur que tots nosaltres sí que havíem sentit a parlar del, i poder vosaltres també, dels recuerdos i belletes d'Espanya, de Pau Piferrer, us sap això? Pau Piferrer, que va ser un britànic tan jove que no va tenir temps, era un romàntic, no va tenir temps de donar-se que això del romanticisme a casa nostra s'acabava convertint en renaixença. Llavors en Pau Piferrer, Pau Piferrer, va fer recuerdos i belletes d'Espanya. I aquí, com que de moment fos el 27, som espanyols, doncs aquí hi va integrar les coses catalanes. No? Però no li va sortir gaire bé. És a dir, durant tot els... no li va sortir gaire bé perquè tal com diu en castellanos, en Catalunya és alguna cosa més que la Masia, la biodiversitat del poble català i el cel. No li va sortir gaire bé, però sí que durant tot el segle XIX hi ha aquesta operació de, i bona part del segle XX d'intentar fer veure que es busca l'especificitat de construir una unitat. No? I això a Espanya li ha sortit bastant més bé, amb bastant més d'èxit a altres llocs, no? A Galícia, amb la Rosalía de Castro, amb la Regiment, a València, com a mínim fins ara, amb el Blas de Ibáñez, fins tot el País Basc, amb el Baroja, amb el Roma. Tots vosaltres sabeu que això els francesos ho han fet molt més bé que no pas els espanyols. Llavors, Catalunya sempre ha anat una mica tard. Però sí que és veritat que entre els recuerdos i les lletres d'Espanya i les literàries entre les comarques i unides hi ha uns quants intents catalans de construir una mena d'unitat territorial a partir de la nostra llengua, no? I del nostre país. I això el que ho fa més és en Francesc Mateu, algú en general i artístic de Catalunya. Ell ja va poder comptar amb alguns precedents, com per exemple, això ja és a finals del segle XIX, del 1880 al 1874. Jo no sé si ho heu... em penso que ara has penjat a internet això. Jo no sé si ho heu mirat alguna vegada, però això és una meravella. És una meravella, és un poble d'informació. Jo penso que això es penja tot a internet. Jo, l'altre literari de les comarques de Girona, jo ho estava mirant l'altre dia i el que trobava eren les referències dels escriptors, però no el text. Em sembla que el text no hi és, però les referències dels escriptors, per entendre, ens busques Padrinyà i Padrinyà, que és aquí al final del Baix Empordà, i trobes en Francesc Prat, perquè en Francesc Prat va escriure sobre Padrinyà. O busques Palafrugell i trobes tota la gent que va escriure sobre Palafrugell, excepte a Josep Pla. Perquè en Josep Pla, Josep Pla trobem el mínim possible, el mínim indispensable, però
una de les idees era no posar en Josep Pla, perquè és bastant plàstic, sobretot. L'Home General Artístic de Catalunya, que va dirigir Francesc Mateu, doncs, fan la mateixa operació, per entendre'ns, que els recuerdos i bellezas d'Espanya, però 50 anys més tard. I ell comptava amb tot un seguit d'escoles, de moviments o de corrents, que havien aparegut durant la Renaixença, no? L'escola Patresa, el bigatanisme, l'escola de Olot. Llavors, durant tot el segle XX, el que hem fet els catalans, si diguem coses que sobre menjar la sabera, el que hem fet els catalans és més o menys èxit anar-hi incorporant altres territoris. Segurament el primer ja veia el temps del nou santisme és major que l'escola monarquia. I tot això ho hem fet després d'haver fracassat amb el Felip Lluig, però bé, això és una altra història. I hem incorporat les Terres de l'Ebre, de Sant Sebastià i Joan Ramó, ara encara l'altre dia vaig llegir que Joan Turó ha traduït un llibre d'en Sebastià Joan Arbó que hauria fet en castellà sobre les Terres de l'Ebre, que hauria fet en castellà senzillament perquè l'Arbó va acabar de cantar-se pel costat franquista. Però en canvi és indispensable per conèixer les Terres de l'Ebre. En els anys 60 i 70 hi hem incorporat el País Valencià, amb bastant d'èxit, sempre. Hi hem incorporat territoris que ens semblaven que no existien, com el Pirineu, com la Franja, i no hi ha sigut mai molt bé, per descomptat, i segurament, malgrat un mes o no, segurament hem acabat perdent o quasi perdent pel camí a Catalunya Nord. Això, les coses no com són, no? Llavors, l'Atles Literari de les Comarques de Girona no és només, no, en realitat, no ve de l'Atles Literari, sinó que ve de tot això. Llavors, esclar, nosaltres quan ens vam proposar fer un Atles, doncs ens va semblar fantàstic. Segurament si haguéssim dit un Atles a dins de Recuerdos y Bellezas d'Espanya no ens hauria semblat tan fantàstic, no? Però esclar, en realitat, malgrat que la literatura en el segle XXI doncs ja no sigui el que era en el segle XIX, doncs continua existint i continua havent gent que s'interessa pels els llibres. Jo he tingut sorpreses aquests 15 anys, algunes sorpreses bastant agradables. Per exemple, jo he vist polítics que quan anaven en un poble doncs citaven, feien servir aquestes taules per citar, per fer veure que serien coses d'un poble. Jo he vist bastant de problemes, com que molt conec. Bueno, està bé, no? Aquesta taula serveix per això, no? Serveix perquè quan tu vagis, doncs, a la pera, doncs puguis explicar, doncs jo què sé, que bé, Josep Pla, doncs, va dir que la Vall de la Pera era fantàstica, saps? I que, doncs, quan vagis a... Dic això perquè quan vagis a la Bisbal, els puguis sorprendre els de la Bisbal, diguem que surt a les cròniques del rei Jaume I. Clar, i aquestes coses, doncs, sempre queden bé. Després, potser has d'explicar qui era el rei Jaume I, o què és la crònica, però, sí, és una història. En tot cas, havíem de descartar molt. Havíem de mirar de parlar de com més poblacions millor. Aquesta aula, naturalment, si és del 2003, naturalment ha canviat moltíssim. Ha canviat moltíssim. Jo ara no m'he dedicat a recollir-la, però segur que tindria molta més informació de molts més llocs, a part que no han parat de sortir autors o llibres que continuen parlant o tractant de zones, no? Llavors, l'altre es va dividir per comarques, com si les comarques fossin naturals. Llavors, jo us parlaré de quatre temes, si no us faig pesar. Us parlaré de quatre temes que, relacionats amb el que jo vaig fer. Però abans us vull dir una cosa. Evidentment hi ha comarques que de les quals ningú no dubta que són comarques. Per exemple, la Garrotxa sembla que gira al voltant d'Olot, no? Sembla que és una comarca bastant malària. La Selva, no ha existit mai.
allà on no arriba la tramuntana, no? Vull dir, o sigui, no té una unitat, no té una unitat clara. O Palau Estany, si hi ha algú de l'any de les compres, Palau Estany és una comarca que fa riu, no? Ara perquè anem fent comarques de la voluntat. Clar, jo, per exemple, a la revista de Girona no paro de dir això. Quan nosaltres, per exemple, a la revista de Girona tenim cròniques, no? I dediquem cròniques a les diferents comarques. Esclar, Banyoles està superrepresentada, saps? I a mi m'agrada molt, eh? I en Xerrai, però vull dir, Banyoles està superrepresentada, esclar. Jo sempre li dic a en Xerrai, no? Dic, és que esclar, el Pla de l'Estany sempre sortirà a Banyoles. Dic, esclar, el vaig empolgar, el dia que surt per la Fugent no surt Sant Feliu, el dia que surt Sant Feliu no surt a Bella, saps què t'hi dic? Clar, sembla que hi ha comarques, esclar, el criteri és molt poc, és molt poc, bueno, el Gironès. Gironès és una comarca que en fi, totes les comarques que acaben en Bes, difícilment no existeixen, no? Saps què t'hi dic? Vull dir, clar, llavors, aquestes aules d'entrada ja no tenen una distribució gaire científica, justament les agraïen. Es tracta d'agafar l'especificitat del territori i mirar de comptar amb la unitat. Jo me'l vaig acordar, em vaig trobar que no existia tampoc. Me'l vaig acordar, no existeix. Havia existit en el segle XIX, que la visual era important. I quan semblava que tot girava al voltant del món de la pagesia, però al segle XX això ha desaparegut. En Josep Pla, per exemple, ara sí que ja vaig dir coses que apareixen a l'Homes. En Josep Pla, per exemple, això ho sabeu tots, puja, em van dir, tria un text d'en Josep Pla per començar amb el Baix Empordà, que no es pensi que no hi ha una importància. I jo vaig triar un text d'en Josep Pla, que ells em feia el padró i que descriu el Baix Empordà. Però esclar, el que descriu sobretot és l'Alt Empordà. I no el Baix, perquè ell mira cap amunt, saps què vull dir? I llavors, quan des del padró de Palau, el que es veu sobretot és l'Alt Empordà, no el Baix. La divisió entre tot això són coses, ja no n'hi ha més, tot això són coses que són altres. La divisió entre l'Alt Empordà i el Baix Empordà ja existeix al segle XV. És a dir, ja hi ha documents al segle XV que parlen d'Alt i Baix Empordà. Però sembla que l'Alt Empordà començava més amunt del segle XV. Més amunt del segle XV. O sigui, més envall. No més amunt del Ter, com si diguéssim, que no és el mateix, però ja ens entenem. No, més amunt del Ter. Després, ara el Baix Empordà és una comarca que naturalment s'acaba al cap de Creus. Tot això de... Tot per la selva i tot això no és una comarca que va partir, que ha desaparegut i que no ha desaparegut, però que no existeix, que és la Marenda. Però vull dir, en tot cas, jo me'l vaig acordar, em vaig trobar que no existia. En Pla fa frases molt maques i molt atractives. I això va molt bé. Ja té Igualada, l'altre dia era Igualada. L'Ajuntament d'Igualada té una frase d'en Pla que descriu Igualada que, si t'agrada la literatura, la tenen allà a la madre. No tens ben bé que aquella frase en Pla la va fer per cada bé, com els d'Igualada. Són una gent molt... Igualada és una població de gent laboriosa, honrada, no, honrada no, però treballadora, no sé què, i molt simpàtica. I he posat aquella frase, no? Ben bé perquè és el Josep Pla, no? I vull dir, allò... Fot ben bé la sensació que jo cada dia escriu sobre Igualada, i home, i va escriure, i la gent és molt simpàtica, i ells van i ho posen allà, però aquella frase, i és el Josep Igualada. Però en canvi, quan parlava d'aquí, sí que deia coses molt sensates i molt atractives. L'Alt Empordà és la sala, l'Empordanet, l'alcohol. Això queda bé. Després dius, bueno, saps? I què vol dir l'alcohol? El que s'acua és que el Baix Empordà no és una plana envoltada de turons, igual que la plana de Vic, tal com va dir Verdaguer. Verdaguer fa un poema que es diu l'Empordà, com una mica de pell i formes, i que diu, comença així, ja fa molts anys, els jocs de la infantesa encara eren les úniques passions. Jo visiti
la Plana Empordanesa com la de Vic voltada de Vilamós. No, doncs no, no ben bé, saps? Per Maragall, ja ho sabeu, això és el Baix Empordà. O sigui, el primer punt que diré és si el Baix Empordà existeix. Per Maragall és una plana riallera. Si viu riallera, ja ho diu tot. A més a més, en Maragall no hi ha gaire testimonis que Maragall vingués mai al Baix Empordà. En Verdaguer sí. En Verdaguer sembla que va venir dos cops, però el primer cop no se'n recorda ningú. No, heu estat buscant molt i molt, això. O sigui, jo no he trobat que se n'acabés ningú. Però sembla que sí. Què és el Baix Empordà? No tots ho sabeu, segur. La primera descripció del Baix Empordà es fa des del mar. I el fa a Via, un escriptor llatí que només se cita, jo només el cito per parlar del Baix Empordà. I ho fan un llibre que es diu Hora Marítima. Què veu? Ho diré com empordanès. Veu uns aiguamoixos amb unes quantes muntanyes que surten. No uns aiguamolls, que és una paraula inventada. Veu uns aiguamoixos amb unes paraules, amb unes muntanyes que surten. També va haver indica, però ja sabeu que ningú no sap on té indica avui, que si era franc, que si era bola, que si era algú. Clar, continuant amb això de la Sabe de la Cova, diu que una té el batent tancat i l'altra té el batent obert. Nosaltres som el batent obert. Per això no se sap ben bé el context o l'alt d'Empordà. Per exemple, en Pella i Fort no s'ho planteja. Hi ha la idea, això ho diuen alguns autors, que l'Empordà s'acaba allà on s'acaba la tramuntana. Per exemple, els de Tossa diuen que de tant en tant, això ja ho toco, diuen, que de tant en tant els hi bufa la tramuntana i que per tant Tossa seria del Baix Empordà. Però en Josep Pla diu que ni en broma Tossa és del Baix Empordà. Tampoc també diu que no és del Baix Empordà, Sant Feliu de Guíxols o la Vallada. Llavors, justament en Pla acaba dient que l'existència de l'Empordanet és una mera comunitat. I l'Anna Rubiés, que és una dona que fa molts anys que es va morir, diu que la frontera és clar, perquè no hi ha límits. Diu que la frontera empordanesa no és una barrera, sinó que és un pont. Antoni Puigvert, no ho sé pas tots, que s'ha escoltat, perquè encara no és pesat, Antoni Puigvert diu que però vaig recordar, doncs, que mira, els de Flaçà no se senten empordanesos perquè el cartell, perquè es troba que el cartell que hi posa Baix Empordà, doncs és passat. Bé, això ho dic jo, no ho diu pas així, però en realitat és una qüestió d'un cartell. El rètol aquest de la carretera, doncs, jo me'n recordo quan la primera vegada que es van marcar les comarques a casa nostra, hi havia un anunci de Banca Catalana que hi posava el Baix Empordà. I aquest anunci era, si coneixeu, Sant Joan de Collet. Durant uns quants anys, tots els que ens van creure l'anunci de Banca Catalana estaven convençuts que el Baix Empordà començava a Sant Joan de Collet. Després, amb la restitució de la Generalitat, vam descobrir que el rètol havia regulat uns quants quilòmetres i que comença quan s'acaba el tema de la força. Per tant, hi ha gent que per descomptat ni es planteja aquestes coses. Jo ja ho dic, la solució per saber on comença una comarca és mirar on hi ha els cartells, els rètols. L'altra comarca, una comarca no pot ser només un rètol, doncs hi ha els tòpics. Quins són els tòpics que identifica l'Empordà tradicionalment? En Joan Fuster, amb una de les seves votades característiques, va dir que d'ençà que hi havia hagut la Renaixença, el 30% de la literatura catalana parlava de l'Empordà. 30%. Evidentment, no tant, però Déu-n'hi-do. Quins són els tòpics de l'Empordà? La sardana, la tramuntana, la cuina, aquí per la Pluja i Dia de Malmiu, per exemple, no? Parlem el millor català.
veritat, no és veritat que és clar, el paisatge, el caràcter, polonès. Jo sempre dic aquella poesia, jo soc un polonès per tots costats i només s'ha de veure, s'ha de mirar la poesia aquella que escriu un Verdaguer i mirar com a mi per veure que no, perquè un Verdaguer diu que arriba un poblat i que troba tot de polonès un barall a l'escenari que tots són alts i frenys i ben fets. I... jo veig molt pocs en polonès uns alts i frenys i ben fets. Això és el que diu. Però en Verdaguer no sé, del temps que en Verdaguer va regir, eh? Home, nosaltres, per exemple, ens hem cregut, per exemple, ara faré propaganda, la cuina, per exemple. Nosaltres hem publicat, és igual, hem publicat aquell llibre, el recull aquell llibre, és una meravella. Ha sigut el nostre gran fracàs editorial, perquè la gent, és una meravella, si heu tastat els recuits abans, són boníssims, però és que la gent no compra un llibre per un plat. Sabeu què vull dir? Sabeu, per tant, el que es tracta, per què té tant de... Jo crec que aquesta conclusió no hi ha pas arribat quan vaig fer això. Per què té tant de prestigi en el poble? Doncs perquè tots els tòpics poden entrar a la poble. I és que tenim bona cuina, que tenim... Bueno, som la mare de la setmana, el paisatge, en Josep Plou d'una manera molt bona, ara no ho torné, diu, no és excepcional. Clar, però és perfecte que el paisatge no és excepcional, quan veus les coses segons quins llocs del Pirineu, per exemple. Però és amable, és no sé què. En tot cas, ho tenim tot. I a més aquest país, i ara parlo de Catalunya, no? Aquest país funciona. Jo ara fa uns dies era, per exemple, una fira a Igualada, justament. No a Igualada, no, un poble... Ah, no sé on té, bueno. I al parlar, aquí mateix a Palafrugell, i això no hi és, el gran èxit de Sant Jordi de fa 2 o 3 anys va ser el llibre aquell del parlar de Palafrugell, que tu ho mires i totes les paraules les diguem a la misma, no? No sé si Palafrugell no ho diu. Saps què vull dir? Saps? Però vull dir que fa uns dies jo era en una fira, Sant Martí de Tous. Era Sant Martí de Tous i la dona tenia al costat, que evidentment amb una gran estratègia comercial, portava una samarreta del Parlar Pallès. Això té molt de Parlar Pallès. Sí, no sé si ho coneixeu, si hi ha estat al Pallars últimament també, i li reivindiquen molt, i jo seria d'aquests, com has comptat, reivindiquen molt el Parlar Pallès, perquè troben que s'està perdent. Esclar, el Parlar Pallès és bastant diferent del Parlar Garrotxí o del Parlar Pallès, saps què vull dir? Tot fa feix, tot fa feix, i tot va bé per construir un tòpic. El tòpic que ha funcionat durant molt de temps ha sigut el de la sardana, no? Si llegiu aquest llibre, veureu coses divertides, com per exemple que en Joan Maragall va escriure el poema de la sardana sense haver vist mai ballar sardanes. Ell, allò que ens deia castellanos, les madres de l'alma catalana, és allò que deia en Maragall quan escrivia el diari de Barcelona, ell buscava fer la mateixa operació que havien fet els romàntics Bruguetta alemanys a Catalunya. I llavors li va anar molt bé la sardana. I per cert, sóc ho va fer, perquè si no s'ho van anar no seríem aquí, no? Però, clar, per exemple, hi ha molta gent que... I esclar, aquesta la serveix per veure això també. Hi ha molta gent que ha escrit poemes sobre la sardana abans que Maragall. Per exemple, n'hi ha un que avui no coneix ningú, però que en canvi havia sigut molt important, que es deia Ramon Massifern. En Ramon Massifern era de Bisbal, però és igual, això és una casualitat. En Ramon Massifern era molt important, per
exemple, va ser amic d'en Verdaguer i tot això, i és un de tants escriptors de la Renaixença que el temps se'ls ha portat, no? Doncs en Ramon Massifern, per exemple, ell deia que en Maragall li havia copiat el seu poema, perquè ell havia escrit un poema de la Cerdanya abans que el d'en Maragall. I jo els estic llegint, aquests poemes no són aquí, i la veritat és que s'assembla com a l'Oriol Castanya. Però, esclar, és que en realitat el que deu haver dit és que li va agafar la idea. Jo no ho veia com ho veig ara quan escrivia això, i no puc parlar en nom dels altres, però sí que veig que aquest llibre pot servir també per veure com es construeix un tòpic i com es contradiuen els tòpics i com evolucionen els tòpics. Sobre el límit de l'Empordà, per tant, ja no volia preguntar més. Podria parlar, perquè em fa por que es faci molt pesat, podria parlar de com s'inicien aquests tòpics. Aquest taula serveix molt per això. Serveix molt per això, perquè ens van demanar sobretot que ens centréssim en el segle XIX o segle XX, cosa que tampoc no és gaire difícil de complir, perquè en realitat la literatura catalana tal com la coneixem és de la Renaixença. Tots els que ens dediquem, i nosaltres ens hi dediquem a vegades a un similar, amb aquest interior que tenim, tots els que ens dediquem a la cosa de l'antropologia, sabem que tots venen del segle XIX o segle XX, i que es trenquen, n'hi ha molt pocs que venen d'abans. I a més, vosaltres que ja teniu una majoria d'una certa edat, com jo, doncs ja sabeu, heu viscut l'inici d'unes quantes tradicions catalanes. Les tradicions es fan molt de pressa. Llavors, com que vam triar el segle XIX al segle XX, es pot veure claríssimament com aquests tòpics es van formant i es van configurant. Llavors, jo un dels termes dels quals volia parlar, un cop he parlat dels límits de l'Empordà i del caràcter de l'Empordà, és de la postmoderna. Perquè, esclar, ara sembla que es queda més bé dir Empordà que no pas Costa Brava, no? Si més no, si fas vins, no? Però això no és veritat, eh? Això no és veritat. En termes comercials, la Costa Brava continua funcionant molt. Nosaltres, aquest llibre, el llegim des de Mar de la Costa Brava, per fer això, aquest llibre es ven molt i molt. I ho constato tot arreu, que la gent coneix i agrada més la Costa Brava que no pas l'Empordà, en aquest moment. Perquè ho identifiquen més. Ho identifiquen més encara ara. Llavors, aquesta operació que l'home hem de fer en Pau i Ferrer, que han provat de fer tots, construir, és que en realitat és, encara que jo me n'enrigui una mica, en realitat és el que hem de fer. Intentar construir els nostres mites, perquè si no, ens en construiran, seran d'altres les que es construiran els mites. Llavors, es pot fer tot el recorregut seguint. Com que la Costa Brava és una cosa que es va inventar en Ferran Agulló, es pot fer tot el recorregut de la Costa Brava, d'abans, només llegint aquestes planes, d'abans del turisme fins quasi a l'actualitat. Fins quasi a l'actualitat. I descobrireu coses ridícules, com per exemple, en Ferran Agulló és un home que avui dia pràcticament la gent només el coneixen per un article. I l'article aquest és l'article on va escriure que això se n'havia de dir Costa Brava. Fins al cap de Creus, deia Ferran Agulló. No deia més un home. Segur que algú de vosaltres deu saber que s'han barallat per saber on se li va acudir a l'Inferral de Molló, no? Posar el terme de Costa Brava. N'hi ha que diuen a Santel, i en Josep Pla deia Fornells, no? Després d'un dinar bastant esplèndid.
Narcís Figueres, que és el que va escriure el Deixó de la Selva, diu que l'Agulló va imaginar, això de la Costa Brava, des del Puig del Convent de Blanes, que va mirar a Tossa, en contraposició del Caminet, mirant cap al Maestre. És per això que, per exemple, si aneu a Sant Elma, que és el Fil de Guixos, veureu que hi ha una placa, com que s'han discutit els llocs i com que no hi ha manera de posar-los d'acord, doncs hi ha una placa aquí que Sant Elma, si no l'han tret, perquè jo fa anys que no hi va, que diu, en aquest punt, Ferran Agulló intuï la idea de batejar la Costa Brava, de batejar la costa amb el nom de Costa Brava, aquesta costa que hi ha amb el nom de Costa Brava, intuï, a l'altre imaginar. És a dir, és igual perquè les proves funcionen, i les proves funcionen tant que fins i tot hi ha anacronies a vegades a la literatura, com per exemple l'Alto Carpentier, no sé si l'heu llegit, El Siglo de las Luces, és un escriptor boníssim, boníssim, al meu temps, jo crec que ja no és gran, al meu temps, el llegia molt a l'Alto Carpentier, doncs El Siglo de las Luces, per exemple, que està ambientat en el segle XVIII, sí, finals del XVIII, doncs El Siglo de las Luces parla de la Costa Brava, però la Costa Brava encara no existia, existia el nom de la Costa Brava. Després hi ha el de Sant Feliu, però els de Sant Feliu sempre fan una vida a part. Sant Feliu és interessantíssim, però Sant Feliu no... Bueno, tal com va dir el senyor, Sant Feliu de Guíxols és una gàbia d'or plena de mussols. La seva vida del senyor, Sant Feliu de Guíxols, això ho vas a Sant Feliu i ho dius, i bueno, ja ho saben. Intentar parlar, posar Sant Feliu de Guíxols en tota aquesta història, és, de vegades és complicadíssim. Sant Feliu el té aquí al parc, tenen Gasiel, que és sensacional, suposo que l'hem llegit, és sensacional, l'hem de reivindicar. Tenen la vida dels 800, Palós, en canvi, igual que la gent, són més aviat escriptors de revistes o de setmanaris. Palós tenen un setmanari interessantíssim, que és el setmanari de Palamós, això no es diu, ara no me'n recordo, és interessantíssim. Això, tot això està per estudiar. Jo estava convençut que això s'estudiaria. Em penso que es continua sense estudiar, però és ple de referències de coses que desconeixem o que no coneixem prou. Per exemple, la lectura Carles Arimau pràcticament no va escriure tres mesos després de la Pàtria, però sí que va escriure un poema que es diu El Palamós, no? Perquè sembla que es va enamorar de la filla del primer president del tren. Del tren petit, de Palamós. Narcís Pagès. Llavors, ho dic per lligar totes aquestes coses amb la construcció de la Costa Brava. Bueno, jo podria parlar de moltíssimes coses, hi ha coses maquíssimes que són ficció, és a dir, són història, per tant són ficció. Per exemple, la història de l'Alt Urgany, d'en Pella i Formes, que en realitat és una de les millors, això ho diu Vicenç Pagès, és una de les millors novel·les que es van escriure en català, en castellà, al segle XIX. Llavors aquí, per exemple, en Pere Forbes, doncs, parla de l'origen, doncs, no ho sé, per exemple, de les Gavarres. I fa aquella llegenda tan maca que diu que les boges es passen la nit
filant, que va d'un cim a l'altre i que arriba al mar, i que les muntanyes aquestes que hi ha aquí darrere es diuen gavarres perquè venen de caparra, muntanyes de la nit. Això és una llengua que no és un peix, però és igual la llengua en què gavarra i vol dir muntanyes de la nit. La Maria de Lleó, per exemple, parla del corall de les negres. En Berga i Boada, amb una novel·la seva que es diu Boira, parla del penya-segat de Sant Telm. Va seguint els fils d'aquesta aula, les plenes d'aquesta aula, i vas trobant els inicis de la Costa Brava, quan encara semblava que era verge i que era pura, no? La Mall de Gros, per exemple, en el temps dels Milà, en parla. En John Lennon Davis, que va venir aquí a Catalunya gràcies a Maria Manent. Fins i tot en Josep Maria Gironella, amb els cipreses creen en Dios, parla del Xic Bar, del Passeig Marítim, de Sabaró. En Salvador Espriu, que segons en Cervià, però no sé si ens ho podem fiar gaire, en Cervià, segons en Cervià, perquè jo només l'he sentit dient de nen, però això és una llibre. Segons en Cervià, en Salvador Espriu, contra el que pensem tots, es va inspirar per escriure l'Anna a Palamós. Segons en Cervià és a Palamós. Segons en Cervià, en Salvador Espriu, el pare de Salvador Espriu va provar un any, Salvador Espriu, no sé què va provar, sempre el seu pare com era notari, sempre que provava, que acabava alguna cosa, doncs resulta que va provar no sé què i va venir a passar uns dies amb un teu trienç de Palamós. I llavors es va inspirar en Palamós per escriure l'any. O per exemple, en tothom ho sap ara, però en aquell temps no se sabia tant, en Truman Capote, que va venir a escriure, o Josep Maria Sert, i un senyor que ara no és gaire conegut, però els que tenim una edat encara ens en recordem de quan feia de periodista, en els últims anys, en Miquel Roger i Crosa, qui ha arribat a fer de periodista al Punt. En Miquel Roger i Crosa va escriure aquest poema quan la Costa Brava, que ara no el trobaré, quan la Costa Brava encara semblava que era verge. I ara no el trobaré, aquest poema, i mira que el trobo divertit. És un poema dedicat a la Madalena Carol. Tot això, doncs, no el trobaré, el tinc apuntat, però no el trobaré. Ah, espera, sí, a la plana 193. És que aquest el trobo boníssim. Diu, dama de gran renom, gentil i fina, que ha conegut del món les meravelles, t'ha elegit entre totes, obedia, fent somniar de glòria les donzelles i del poble nadiu, així com vol. Mercès us hem de dar i amb alegria, famós artista, Madalena Carol. Com que diu així pel vol, famós artista, Madalena Carol, no? És com allò de Carner, de l'Aire i del... de l'Aire i del Noina. Sí. Famós artista, així pel vol, famós artista, Madalena Carol. Doncs bé, jo és com penso que ja ho faig passar. Es pot anar recedint la Costa Brava quan encara era un paradís, Josep Pla, Sant Sebastià, Hermosa, Angelina, Llafranc, Serrat, el van tirar al mar perquè va insultar totes les noies. En Maria Manent, a Flor de Bolívar, en Miquel Martí Polo, quan la segura, el primer sonet de Sol i de Dol, l'Octavi Solton, Sant Fruit de Guíxols, per Sobri, la Vall d'Aro, que és també un metge, per Josep Trueta, fins i tot en Dionisio Rey Roca, que estimejava Tamariu,
En Vinyoli des de Gugu, que llavors no era tan conegut, però ara Miquel Martí m'ho va explicar-ho, són les llàgrimes de les coses, o en Panero, en el qual Luis Panero, en aquest poema que a mi sempre m'ha agradat molt, que dedicat en castellà, antes que llegue la noche, Vinyoli, querido Vinyoli, en esta tarde de violenta tramontana, oscuro azul de mar, miro las islas medas, remolinos de gaviotas, alada espuma sobre la espuma blanca, y me llega imagen persistente, su recuerdo, y del día, final de la año 90. I després es pot continuar a seguir els últims espaternecs del paradís de la nostra etapa, quan ja comença a ser excessivament destrossada, per exemple, la vida de l'Oc de l'Ora de Bertrani, el pescador que s'enamora d'un turista, d'una turista, deu ser. Però bé, l'Ora de Bertrani, per tot. En Vallverdú, per exemple, que va estar molts i molts anys fent classes aquí a Sant Feliu de Guíxols, parla de les transformacions de Sant Feliu, de com d'allò. En Joan Agut, a Pastís de Noces, fa referència a Palafrugell, justament. En Narcís Comadiva, que estiu baixava Sant Feliu, però de tant en tant parla de Sant Feliu, encara ho fa, a Sabadó. I la destrucció. En Josep Montes, la destrucció de la Costa Brava, quan ja s'ha en Josep Maria Espinàs, a peu arreu de Donades, en Tenenci Boix, que a més va servir per revitalitzar la literatura catalana. Tenenci Boix, personalment no m'agrada gens, però sí que va servir per donar un toc de modernitat a la literatura catalana als anys 60. No sé si l'heu provat de llegir en Tenenci Boix. L'heu llegit ara? No, jo l'he provat de llegir, no l'he aconseguit. No, eh que no? No l'he aconseguit. Ni que passa, però esclar, flagelar-ho entre la literatura catalana, pràcticament ho mantenim si moix, o si no, o entre la gent de la raça. Per exemple, a mi m'han dit, diu, home, home, t'has deixat un escriptor com un portant que parla de flagelar-ho, i no hi és. I jo no vaig posar perquè no havia sentit a parlar. Sí, va molt a dir, sí. Em vol dir de la costa, de Montanyola. Està ambientat a flagelar-ho, això t'ho trobes. A Platja Nou, ara no ho sé, però quan jo no tinguin pas res d'això. Res. Bé, Miguel Peyolí, un dia que està desanimat, compara el seu desànim amb passar una nit a Platja Nou. O en Jordi Arbonés, un dia, que se li enfonsa tot. Se li enfonsa tot, perquè en Jordi Arbonés, com que va néixer a Calella, ell diu, que no té molta sort, perquè tu encara pots identificar els carrers on tu vas néixer i totes aquestes coses. Però jo, diu, m'ha canviat completament cada dia. Aleshores, ell va portar aquella altra part, doncs, vaja, per la construcció, que ja no dic que em pots conservar, eh? Perquè em pots conservar i li agrada dir que aquestes coses que li dic i això. Bé, i jo ja he acabat. Hi ha una nova manera de veure l'altura, parlo d'això. Aquesta nova manera de veure l'Empordà, és molt difícil parlar de l'Empordà després de tota aquesta gent que vagi a parlar de l'Empordà, després de tota aquesta gent. Aquesta nova manera de veure l'Empordà per nosaltres ho havia pogut decidir d'anar a la religió, per nosaltres ens l'hem dit a tots els homes que parlava de l'Empordà. Jo trobo que és un llibre divertidíssim. Té molt de mèrit parlar del Baix Empordà després de Josep Pla. També hi ha una cosa, la Lleia Pujol és original però té un precedent claríssim i aquest precedent és un nom que hauríem de reivindicar entre tots i que només va tenir un efecte d'escriure massa. Aquest home es deia l'aventura de Masller, va fer un llibre que es diu Summa Caòtica i va fer un altre que es diu Resta Caòtica. Jo els he llegit. Es deliri surrealista en polonès, sense haver passat pel sabàs de la decoració.
És a dir, és, jo crec que és boníssim. I en Adrià Pujol parteix d'aquest. No només d'aquest, però parteix d'aquest. Jo penso que el segle XXI el van formar, s'ha de començar a veure una mica així. Ventura Meyer, sabeu que els de Begú, els de Palafrugell, en els de Begú, com si diuen els patanars, i en Ventura Meyer fa tot un món impressionant de la República de la Canàrdia, la capital és Coal, i té molts de llocs que ara m'agradaria però en tot cas, segurament ara comença a haver passat prou temps com perquè, jo ja he dit que però com perquè es pugui començar a parlar de la gent que ho deixant de banda una mica tots aquests mites. Moltes gràcies. Bé, com que començat a dir-ho